La motxilla també aniria bé que n'hi portessis una, Ara com hi va, Toni? Fes-ho, sí, ara està registrant. Fes el gilipolles, Lluís. Així és, molt bé. Marc, llavors pots fer el gilipolles, una mica? Sí. Hace un poco tonto. Así. No, esto es sabio. Estem passant vora el riu Ter. Més maco que el Thames d'Anglaterra. Perquè aquest que tenim aquí davant és anglès. Aquest que és del Manchester. Visca Manchester. Ara. Manchester City. City, sí. Campeones. ¿Campeones de qué? De Inglaterra. ¿Qué habéis ganado? De Inglaterra. Champions? Champions. Champions no. Grabes vosaltres? Ok! En Marc, quina Marc com s'aporta la càmera, tio, guaita. Muy bien, Marc. Esto es una artista. Veus que fàcil? Muy bien. Ve tu step. Va, Marc, ara dóna-la a mi Marc, no us posar i te gravo jo. Molt bé. Hòstia. Sí, m'ha passat, Jaume? Sí, ja estic més aprenent perquè això... Muy bien, Els patans! El directivo! A ver, déjame pasar, Toni, era frío. No caigui, Home, posa-la davant. Sí. Ara. Bueno, el que faci en Lluís ja es coneixerà perquè no es veurà res. Toni, cuita. Ara sí. No, ja l'estàs cagant. Ara. No, encara estàs mirant al cel. Sí, però el cel Ara? és molt interessant. Ara sí. Ara. Vale, ara apreta el botó una vegada, un toc al botó. Vale, va que ja és llarga aquesta, ja em servirà per d'allò. Apreta un toc. Sentiràs. No veig el botó, Toni. Yes,